cròniques de Gothel. Capítol 149. La mà del diable. Comencem a sortir de la sala de Megatotis i els azotamentes es mouen, però ens ignoren totalment. Mentre el grup registra una sala contigua, són les dependències dels azotamentes, tal com indica el renovat coronel Gero. Davant del munt d'andròmines del col·leccionista trobem una vitrina amb una armadura completa multicolor, en una altra un anell a una pedra i en l'últim una estàtua amb un ídol tentacular. Tot seguit marxem del zigurat abans de despertar la llebre. Tota l'illa rau morta, donant l'opció d'anar cap a la sortida. Sentim una profunda preocupació per Lucien, però Torm, resat per Gothel, ens diu que està bé. No ens hem de preocupar per res. Anem cap a la caverna, on hi ha un arc i al costat dues criatures autòmates, però estan apagades. El coronel Gero ens indica que podem tenir una emboscada. És un lloc propici, i estem tan malferits que és millor parar. Alistair convoca la cabana sacra i descansem mansament. Mentre dormim, sentim a lo lluny un combat de dinosaures de dues espècies diferents. Quan la nit és molt profunda, Eisenhorn desperta Gothel i els dos, dirigint-se cap a Alistair, la presen posant-li en guant la mà. El Metabard es resisteix, però finalment, després d'una discussió molt llarga i dura, es posa en guant de cuir, acceptant la derrota. Durant la nit, Gothel pren consciència que estem a l'Avern i agafa una fòbia desmesurada a la mà de Zariel. Ens despertem i ens adentrem a les entranyes de la Terra, fent pujada. El terra el notem cada cop més humit, pel rierol que porta l'aigua dins la cova. L'aigua cada cop es torna més densa. És icor de dimoni, molt tòxic. Eisenhorn ens ajuda convocant una barca. Aconseguim remuntar el riu sense que ens toqui l'aigua contaminada. Arribem, però, a un punt molt caudalós, amb una cortina d'aigua. Veiem una llum que podria ser de l'exterior, però l'aigua no es deixa veure què hi ha a l'altra banda. Alistair crea una cúpula, com un paraigües gran, per poder passar per sota. La creuem resant i apareixem al fons d'un pou enorme, des d'on cau unes catarates d'uns 100 metres. Eisenhorn, per pesar menys, es posa en una ampolla. El coronel fa volar bratac perquè els pugi tots, però durant l'ascensió, per un moment, l'aigua toca Gothel. El nan nota una zona irritada que es comença a endurir i es va estenent per l'esquena, insensibilitzant la zona. Sortim a correcuita i veiem un llac verdós immens rodejat d'unes muntanyes amb boira vermellosa. Al pujar, Gothel té l'esquena coberta d'escames platejades. Alistair i Eisenhorn l'observen amb por i veuen que és com una maledicció. El Metabard el cura pronunciant un desencanteri molt profund i tenebrós. Continuarà.